veure, estem fent unes curses que es fa una gran velocitat, també tenim zones de salts, on es salta molt alt, són salts molt llargs, llavors s'ha de tindre molta cura a l'hora de saltar, amb l'equilibri, i llavors el pugui impactar amb un company. I sobretot arribes a una curva a molta velocitat, has de saber frenar bé i tindre tot molt control de la moto. Hi ha diferents nivells, però majoritàriament hi ha molt bon nivell. Sí, avui és la cursa que hi ha hagut més jovent. És molt bona senyal. Ja si podem tenir una continuïtat, que és el que marca el futur. Això és el que dic tu, realment és el que es marca el futur, això. Competeixen, però s'ho van més a passar bé que no pas, diguem, directament a competició. Els nens pugen amb moltes ganes, pugen molt valents, tenen moltes ganes. Ens faltaria una mica més d'afluència de pilots, però crec que la cosa va per bon camí i com més ganes tinguin de fer curses i més participem, crec que les categories aniran a molt millor.